La festa de Sant Cristòfol, celebrada el passat diumenge, va reunir una concentració de cotxes antics del Club Clan del Clàssic al pàrquing del Mestre Alexandri. Bueno, vam impulsar el grup d'amants dels cotxes clàssics aquesta iniciativa i la vam desenvolupar, vam constituir una associació i aquí estem intentant donar a conèixer aquest món als diferents pobles de l'entorn en el que vivim. No? El Sant Cristòfol és el patró dels xòfers, dels conductors, i ens ha de protegir tots tot l'any, però avui el venerarem doncs, amb molta il·lusió i amb moltes ganes, i espero amb molts cotxes nous i antics. Seguidament, un aplec de cotxes normals i motocicletes van incorporar-se en Antonyita Fontova amb els vehicles clàssics. Tots junts van desfilar cap a la plaça de l'Església, on el mossèn els va beneir. Aquest any, la festa de Sant Cristòfol, li hem volgut donar un caire una mica més alegre, perquè l'any passat estava com una mica apagat, i ha vingut tota una colla de cotxes antics, uns 35 cotxes antics, i ens hi han donat molta vida. Estem contents perquè hi ha hagut molta gent, hi ha hagut molta col·laboració, i a part dels cotxes antics, aquí a la plaça hem tingut motos i bicicletes elèctriques, i ens ha fet gràcia doncs, tindre els cotxes antics, perquè n'hi havia de l'any no sé quan, i les motos i bicicletes elèctriques, que és l'últim. O sigui que ens ha fet gràcia que hi haguessin les dues activitats alhora. L'acte va concluir amb un cercavila pel poble i una rossada popular en honor del sant. La festa va ser organitzada per l'Associació de Veïns del Centre.